Hola, benvinguts a un nou vídeo de tecnologia per a escriptors. Avui plantejaré un tema força conegut, potser ja ho sabeu i no aporto res de nou, però jo ho explico. Es tracta de quan tenim un manuscrit acabat i volem fer una modificació posterior al final. Proposo fer una còpia d'aquest manuscrit per preservar la feina que ja hem fet i treballar aquesta modificació sobre una versió nova d'aquest document. D'aquesta manera preservem, com dic, la informació. Anem a veure-ho. Aquí tenim el nostre manuscrit, per exemple, té un nom, cas tancat, i jo li he posat aquí una versió 0. Com faríem aquesta còpia de document? Hi ha dues maneres. Us explicaré primer com la faria amb el processador de text, per exemple, en aquest cas Microsoft Word. Doncs l'obrirem. Un cop obert, canviarem el nom, li posarem que és la versió 1 i ens anirem a Arxivo, al menú Arxivo. Això és vàlid per a altres processadors de text, per exemple, LibreOffice Writer, Focuswriter, AviWord, etc. Anem a lo que és Arxiu i Guardar como. I a l'hora de guardar como li posarem el canvi de nom del fitxer. No oblideu que això és el fitxer. Guardem i ja veieu que estem treballant amb un document diferent. Anem al nostre final, al nostre punt que volem canviar. Suposem que volem canviar aquest text. Procedim a rectificar, a fer els canvis que volem fer. Per exemple, no sé, eliminem aquest text, queda això així, i aquí, per exemple, afegiríem algun text més. Ja hem fet les modificacions, això està correcte, ens ha quedat el manuscrit modificat i ho guardem. Com us he dit abans, versió 0, versió 1 ens indica una cronologia per fer. En aquest cas era molt senzill, com el manuscrit només hem canviat al final, no està de més posar aquí un aclariment, canviar el nom. Ho podem fer aquí mateix i posem final, nou final, ja està. I això és una guia. Ara us ensenyo com fer la còpia d'aquest manuscrit, perquè volem fer més canvis, per exemple, canviar el començament. Doncs des d'aquí mateix faríem botó dret, copiar, punxem, botó dret, enganxa. Ara li canviem el nom, aquí canviarem el nom i posarem versió 2 i posarem nou inici. Obrim. Ens falta rectificar aquí dins del document, evidentment, això. I anem al primer capítol on volem fer els canvis. Per exemple, no volíem aquest paràgraf ni aquest, i ho canviem. Ja tenim això. Guardem i tanquem. Bé, i doncs d'aquestes dues maneres, la de guardar el document com des del mateix processador de text o des de fora del processador de text del programari amb el copiar i enganxar, el Ctrl+C, Ctrl+V baixa de tota la vida o les opcions del botó dret del ratolí, podem gestionar d'una manera senzilla, potser rudimentària i un xic antiquada, els fitxers o les versions d'un manuscrit. Això ha estat tot. Si us ha agradat aquest vídeo, doncs marqueu el m'agrada, i si us agrada aquest canal, doncs subscriviu-vos al canal, que això el senyor Google ho tindrà en compte. Moltes gràcies.